Darrere d'aquesta porta es troba la unitat d'identitat de gènere de l'Hospital de Son Espases, que va posar en marxa l'activitat el 2 de gener de l'any passat. Durant aquest temps han estat atesos 92 nins i adolescents, dels quals 29 dones i 63 homes. També 55 adults, dels quals 18 dones i 37 homes. El servei atén, orienta, assessora i acompanya des de l'àmbit psicoterapèutic les persones quan el sexe, sentit i expressat, no es correspon a l'atribuït en el naixement. És un servei d'atenció a persones transsexuals, infantils, adolescents i adultes, d'accés voluntari, no obligatori, i que compleix diverses funcions, des de l'abordatge fins a la intervenció terapèutica en les persones i en les famílies en funció de la necessitat de cada cas individual. La unitat destaca l'avanç que va suposar a les Balears l'aprovació de la llei per garantir els drets de lesbianes, gais, trans, bisexuals i intersexuals. La normativa va erradicar la necessitat d'una avaluació diagnòstica per rebre tractament endocrí o una intervenció quirúrgica i 2 anys abans que l'Organització Mundial de la Salut hagi deixat de considerar la transsexualitat com una malaltia mental.